Encetem el que serà el debat sobre l'aventura d'Emprendre Andorra i avui ens acompanyen 4 emprenedors andorrans que es tracten de l'Alfons Miralles, el Hugo Miranda, el Rupert Fornell i el Xavier Destré. Francesc, perdó, Destré. Excusa la seva ausència per motius d'última hora que ha tingut una sèrie d'inconvenients el Guillem Vilapomat, però hem tingut la gran sort de poder comptar amb l'Hugo Miranda, emprenedor d'aquí del país, que ens ha pogut fer el favor, la substitució, del qual estem molt agraïts. Bé, començarem fent una miqueta de presentació dels ponents, explicaran una miqueta tot el projecte i com va ser la seva aventura d'Emprendre Andorra, i seguidament el que farem és una mica de col·loqui sobre quin ha sigut com ha anat la seva aventura i com han funcionat, com han sigut els problemes i com els han solucionat. Bé, Alfons Miralles és cofundador de l'empresa Coworking. És una empresa creada l'any 2014 amb l'objectiu de proporcionar un marc adequat per a la realització individual dels seus membres. Està dirigida sobretot als emprenedors i ell coneix de primera mà en què consisteix l'aventura d'Emprendre Andorra. Benvingut, Alfons, i primer moltes gràcies per assistir a aquest debat. Gràcies a vosaltres i als que ens han vingut a escoltar. Coworking és la meva 10a empresa a Andorra. Jo vaig començar a emprendre la primera vegada amb 24 anys, fa més de 30 anys ara. I és una empresa que va néixer d'un projecte de 3 amics que havíem utilitzat aquest tipus d'espais i que vam estar durant 2 anys buscant el lloc adequat, el finançament adequat per poder realitzar aquesta aventura i crear aquesta empresa. Avui, 2 anys després d'arrencar, estem començant a estudiar la fase 2, perquè la fase 1 ja se'ns ha emplenat. Vol dir que hi ha molta gent que ve de fora o que és d'aquí al país que estan interessats en instal·lar-se en espais de coworking i ens satisfà molt perquè és l'espai de treball, jo crec, del futur. Escoltava un professor que es diu Joel de Gosnay, francès, que ha estat molts anys treballant als Estats Units, i ell veia que les empreses del futur eren empreses molt planes, molt petites, molt flexibles i reactives. I aquest tipus d'empresa necessita instal·lar-se en espais com el nostre, on poden néixer més projectes amb els altres emprenedors, que cadascú té la seva especialitat i cadascú és bo en un sector. Aleshores, nosaltres, avui en dia, jo crec que Andorra necessitava un espai de coworking, per això el vam crear, i estem nosaltres ja pensant en la fase 2 per mirar d'ampliar aquest coworking i de millorar-lo. Molt bé, molt bé. Segons la teva experiència en el món de l'emprenedoria, i com a persona que ha testat i que ha pogut treballar amb diferents emprenedors amb l'empresa, amb coworking, quina és la diferència respecte d'altres països que pot entendre Andorra a l'hora d'emprendre? A veure, jo vull ser positiu i no voldria fer de Paco Rabanne i de ser aquí el negatiu de la pel·lícula i d'explicar-vos alguna que sigui molt negatiu. El que us explicaré jo ho veig en positiu per intentar millorar. Andorra jo crec que som un país d'oportunitats, ho hem sigut sempre i continuem sent-ho. Som un país d'emprenedors, fa molts anys que hem sigut un país d'emprenedors i ho continuem sent, però avui en dia no tenim l'ecosistema adequat per instal·lar les empreses i perquè sigui un lloc d'emprenedoria. I m'explico. No tenim aquest sistema i pot ser un problema pel país. Per què? Si avui ens mirem les grans empreses del país, tenen entre 50 i 80 anys, més o menys, d'existència. Però aquestes empreses, aquí actualment, de més de 100 anys, no en tenim cap. O jo hi he estat mirant i no n'he trobat cap. I això què vol dir? Vol dir que d'aquí 50 anys aquestes empreses potser no existiran i les empreses que seran grans d'aquí 50 anys són les empreses que han de néixer avui. I avui necessitem un ecosistema que sigui molt atractiu per fer néixer empreses. Hi ha 4 punts. Un, hem de creure en el talent nacional. Sentim a parlar molt d'inversió estrangera i no sentim a parlar de com apoyem aquest talent nacional. I aquest talent nacional s'apoya des de l'escola. Jo crec que s'ha de fer néixer aquest talent nacional des dels sistemes educatius.
donant possibilitats d'aprendre molts idiomes, més idiomes dels que tenim, donant assignatures d'emprenedoria als joves des del sistema més baix i matèries que avui en dia necessiten els emprenedors. Aquest matí hem escoltat una conferència sobre millennials i les necessitats molt diferents de les que hem tingut fins ara. Però també hem de creure en el talent nacional dels emprenedors que hi som. I aquest és el que hem de potenciar també. Hem d'ajudar-los al màxim. M'he quedat sense micro? Ah, no. Hem d'ajudar-los al màxim per poder emprendre en el país. Punt número 2, jo crec que és el sistema legislatiu. Necessitem modificar les nostres lleis, simplificar-les, sobretot les lleis sobre les empreses i l'emprenedoria. No podem, jo quan sento parlar que ara farem una llei d'emprenedors, em tremolo, perquè és una llei sobre més lleis encara. I aquest sistema ha de ser super senzill. No tenim que posar barreres legislatives, les tenim que treure, les tenim que modernitzar, perquè estem regits amb lleis del segle passat. I ara tenim que anar amb lleis pel segle XXI i potser tenim que ser disruptius i anar amb lleis més avançades que els nostres països veïns. I aquesta necessitat legislativa també implica l'obertura a Europa. Aquest matí escoltàvem la Virginie que deia que Andorra no és interessant perquè cada vegada que expedeixo els meus productes necessito passar unes duanes i això m'encareix molt i llavors no tenim e-commerce. El tercer punt és l'administració. Hem sentit molt a parlar de que s'havia de sortir de la zona de confort. Les empreses han sortit de la zona de confort, els empresaris han sortit de la zona de confort, els treballadors han sortit de la zona de confort, els jubilats han sortit de la zona de confort, les administracions públiques continuen instal·lades a la zona de confort. I primer, cobraran tot el que tinguin que cobrar, posaran les traves que hagin de posar i no facilitaran les coses i els empresaris això ho patim. I llavors què vol dir? Encara no entenc perquè certs negocis no podem obrir en una hora. No entenc que necessitem 20 metres quadrats, un extintor, un comptador de la llum, quan avui el meu negoci jo el faig amb un portàtil i el meu despatx és internet. Per què necessito 20 metres quadrats? I això perquè l'administració no ha sortit de la seva zona de confort. Vol cobrar unes taxes, a més de ser soci meu i de cobrar-me el 10% dels meus beneficis, vol cobrar unes taxes addicionals i vol fer una sèrie de coses addicionals que no toquen. Jo crec que l'administració ha de sortir de la seva zona de confort. L'administració i els responsables polítics d'aquesta administració. I el punt número 4 per mi és l'entorn financer. També hem escoltat la Virginie que deia és que els TPVs virtuals, i suposo que escoltarem la resta de la gent que tenim aquí a la taula, són cars, són difícils d'obtenir, tenim un nivell de seguretat tan exigent que quasi bé perdem les transaccions a l'hora de cobrar. I després el finançament. I avui en dia et preguntes moltes coses de per què no tenim aquestes figures de finançament en aquest país. Jo crec que si arreglem això, i això ho fem amigable, que és la paraula que ara està de moda, pels emprenedors, Andorra té futur. Això segur. Moltíssimes gràcies. El segon ponent és Francesc Destrés. L'any 2015 crea amb altres socis la plataforma Sherpa Andorra amb l'objectiu que aquesta plataforma ofereixi la possibilitat de comprar productes des de qualsevol lloc i rebre'ls a casa. Aquesta és la primera plataforma de servei de lliurament a Andorra. Francesc, molt benvingut i moltíssimes gràcies per assistir a aquest debat. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Molt bé. En primer lloc, ens podries fer un breu resum del que és en si Sherpa Andorra i de com va començar tot? I tant. Primer de tot dir que Sherpa es troba en una fase bastant més modesta que molts dels projectes que s'han exposat aquí, però tot va començar amb un grup d'estudiants, tant d'Andorra com de Barcelona, que un cop vam acabar la carrera, tot i tenir ofertes de treball relacionades amb la nostra formació, vam decidir tirar endavant el nostre propi projecte. Tots teníem clar, després de parlar-ho molt, això ja estic parlant de fa 4 o 5 anys, que volíem que el centre del nostre projecte empresarial fos la personalització. Volíem que el client i el consumidor
fos el protagonista i portés la iniciativa dins de la nostra empresa. I així poder-nos adaptar a cada una de les necessitats dels nostres clients. La nostra primera idea i el nostre primer projecte va ser Make Your Suit, que és una sastreria online on el client es pot fer el seu propi traje, la seva camisa, els seus pantalons a mida i personalitzats. I al final, a partir d'allà, vam crear un altre projecte a nivell de textil i a nivell de comerç electrònic, i quan ja vam agafar bastanta experiència vam veure que aquí a Andorra hi havia un buit important a nivell d'empreses de servei a domicili. Llavors és aquí on va néixer la idea de Sherpa. Volíem crear una empresa basant-nos en el servei de menjar a domicili, però clar, aquí a Andorra hi havia dos grans condicionants. El primer és que és un mercat molt petit i llavors no podíem basar-nos sol en el menjar a domicili, perquè no hi havia prou potencial de creixement dins d'aquesta empresa. I el segon, que volíem que hi hagués el tret característic del nostre projecte, que és la personalització. I aquí és d'on va sortir al final el projecte de Sherpa, que nosaltres veiem el Sherpa com un conserge, com un missatger o com un solucionador de mal de caps que pots tenir durant el dia a dia. Llavors, d'altra banda, també vam planejar que aquest model de negoci fos extrapolable i adaptable a altres llocs de població mitjana o petita per poder optar amb aquest creixement que volíem per la nostra empresa. Llavors, al final, a Sherpa el domicili és qualsevol punt on es pugui trobar el client i el producte és qualsevol necessitat que hi pugui tenir. És a dir, podem anar-li a comprar des del menjar d'un restaurant, podem anar al supermercat, podem portar-li productes d'una farmàcia, al final podem fer qualsevol encàrrec que es pugui fer per un tercer perquè el client, si no té temps o no el vol fer, pugui enviar un Sherpa a fer-lo. A nivell de client final, això donem una solució a aquelles persones que no tinguin temps o no vulguin fer un encàrrec i el puguin deixar fer amb un tercer. I després, a nivell d'empreses, també volem ser una solució competitiva i eficaç per a aquelles empreses que tenen a la seva plantilla motoristes o missatgers i que ho vulguin externalitzar, per dir-ho d'alguna manera, si no és tota, una part, per poder tenir al final una solució alternativa a lo que és contractar els seus propis missatges. I això és el que és. Molt bé. I recordant una mica els inicis, quan es va començar tot, quan vau arrencar el projecte, com vau tenir que crear tota l'empresa, què és el que més recordes d'aquella fase? Què és el que més et va marcar? Quins van ser els inconvenients que vas trobar? Com ho vas superar? Doncs mira, nosaltres, ja posant l'exemple del que deia la Virginie, els nostres primers projectes estaven encarats a un mercat global, és a dir, no eren projectes encarats a un mercat local com és l'Andorra, eren de trajes, eren de samarretes, llavors volíem arribar a un mercat global. Llavors teníem realment el problema de com poder encarar un projecte global des d'Andorra, i això no va ser fàcil, vam tenir bastantes complicacions i tot i així, com que la majoria de socis érem andorrans, vam decidir fer-ho des d'aquí i fer tots els esforços que fessin falta per fer-ho des d'aquí. I recordant una miqueta les primeres fases de la creació de l'empresa, què destacaries? És a dir, dintre de la primera part, quan sorgeix la idea, identifiqueu una oportunitat de negoci, veieu que hi ha una necessitat que es pot cobrir, la que deixeu arrencar amb els companys. Quin va ser el primer pas? Evidentment, aneu a constituir l'empresa, la constituïu, es crea. L'arrencada en si, l'arrencada del motor, què és el que més recordes de la dificultat o dels problemes que vas tindre en aquesta fase? Doncs mira, amb tots els anys que porto dins aquest món, diguéssim, a l'hora de crear projectes i a l'hora d'emprendre, doncs parlant d'Andorra, perquè al final hem vingut per això, d'avantatges en recordo molt pocs, la veritat. A nivell d'avantatges en recordo molt pocs per no dir cap. És a dir, tot van ser més aviat complicacions i frens que no pas avantatges. Vam demanar alguna ajuda pública, que com deien al matí ja hi havia iniciatives aquí a nivell d'ajuda pública, ens van ser denegades, però això al final desanima, però és un dels primers de molts cops que t'has de replantejar la situació. Llavors, passant ja als inconvenients, que aquí jo crec que és on podem parlar-ne més, doncs n'hi havia bastants. Al final, tot el que és no tenir recursos econòmics, jo crec que els emprenedors ens hem d'afrontar això, ens hem d'espavilar i ens hem d'adaptar per fer projectes
sòlids i atractius de cara als inversors. Però el que sí que crec és que, ostres, hi ha un llarg recorregut a fer a nivell sobretot de simplificació de paperassa, per dir-ho ràpid. I mira que ja se n'està fent bastant. És a dir, al final tot el que són lentitud a l'hora de crear les societats, límits, a vegades que al meu pare són absurds a l'hora de registrar marques, què més? Altes cotitzacions de la Seguretat Social que quan ets jove i tens moltes idees i vols crear el teu negoci, encara que siguin idees bones, poden ser inassolibles perquè encara que siguin cotitzacions reduïdes, doncs al principi no cobres, llavors no hi ha manera de poder-les assolir. I al final veure que qualsevol pas que vulguis fer a l'hora de crear la teva empresa necessites un advocat amb experiència, perquè si no, no te'n surts. I encara que tinguis un advocat, no et salves de tenir algun disgust de tant en tant. Llavors, al final el que sí que crec és que mira, vam tenir molts inconvenients amb aquest sentit, perquè ostres, jo crec que estem davant, com deia l'Alfons, d'una sobrereglamentació a nivell de les empreses, que això perjudica a empreses noves i antigues, però que jo crec que sobretot fa que hi hagi un perill important d'extinció de projectes joves que puguin tenir un bon futur. De fet, destacaríem, el resum que em faria de les dues és que la perseverància i la il·lusió per tirar endavant el projecte és bàsicament el capital més important que hi ha avui en dia. Imprescindible. I optimisme, perquè si no... Moltíssimes gràcies, Francesc. El següent convidat és Hugo Miranda, que es crea juntament amb Jordi Pons Keyan Cloud, un programa enfocat sobretot als emprenedors, autònoms i petites empreses que sense llicències ni contractes i en un suport accessible i modern permet realitzar les tasques de facturació, comptabilitat, gestió administrativa d'una manera àgil, fàcil i intuïtiva. Benvingut, Hugo, i moltíssimes gràcies per assistir. Gràcies, Jordi. En primer lloc, ens pots fer un breu resum del que és el Keyan Cloud i com va començar, com va sorgir la idea? Bueno, Keyan Cloud és un programa de facturació online. Et permet als autònoms i petites empreses portar la facturació, la gestió del dia a dia, pressupostos, factures, cobraments, pagaments, trameses, d'una manera molt àgil des d'un navegador web. O sigui, tu agafes un portàtil, et connectes i tens allà totes les teves dades. Un telèfon mòbil o una tablet, perquè és responsive. El projecte va sorgir a l'any principi de 2014, nosaltres va ser quan va sorgir la llei de la comptabilitat, tot el tema de l'IGI, nosaltres vam trobar una oportunitat. Nosaltres veníem de l'empresa STO, que som d'informàtica, portem més de 15 anys al mercat i teníem molts clients, però sobretot nosaltres treballàvem en programes de tercers, o sigui, SAGE, altres fabricants, i vam decidir donar el pas de produir un programa i al final convertir-nos en fabricants nosaltres, no? I ràpidament vam sortir al mercat, vam treure una aplicació que només feia factures, pràcticament la llengua principal de la plataforma era el català, teníem el telèfon de l'oficina, el telèfon d'Andorra, i enfocats molt a nivell local. Però a poc ens van començar a venir usuaris, algun de Barcelona, li vam adaptar l'IRPF, etc. I actualment tenim usuaris ja en 7 països. O sigui, tenim usuaris, bàsicament, els primers van a Andorra. El primer usuari de la plataforma és molt curiós perquè és un usuari que tenia un RP nostre de SAGE i es va canviar a la nostra plataforma i encara és client de fa 2 anys i està content. I tenim usuaris pràcticament a Andorra, tota la geografia espanyola, i ara ja tenim usuaris a Colòmbia, Xile, Perú, Guatemala i República Dominicana. Tot això des d'Andorra i amb l'equip que tenim aquí a Escaldes. Estem tenint un creixement mensual d'un 30%. Això són les mètriques que parlem, que estem dintre ja de com es mesura una mica. Quin ha sigut el nostre problema? Bàsicament és que tot això ho hem hagut d'anar aprenent nosaltres sols. O sigui, ens hem equivocat molt perquè no teníem molt gent, o sigui, no hi ha un ecosistema, com deia, per compartir aquestes experiències, i creiem que és molt important perquè quan tu crees una plataforma del tipus SaaS, el nostre model de negoci al final és cobrar quotes i que el client, quants més clients hi hagi millor, perquè al final nosaltres no tenim el problema de la duana, o sigui, nosaltres facturem una quota mensual o anual, hem de vigilar que els usuaris no es doni de baixa, o
o sigui, que estiguin contents, la renovació és molt important i cada dia només pensem en més usuaris i més usuaris. O sigui, la nostra feina és quantes més empreses entrin millor. Actualment estem fent unes 400 empreses noves al mes. D'aquestes empreses, evidentment, moltes es queden amb un pla gratuït que tenim i altres pues, acaben no tornant més i un petit percentatge renova i entra dintre d'un pla de pagament. Llavors això és el que nosaltres mesurem i bueno, que cada cop que fem un usuari nou pues, sembla fàcil però no, tu has de currar molt. Un creixement del 30% en fer uns quants. Sí, tu has de currar molt. Nosaltres el tema va ser que nosaltres vam començar el 2014 dintre de CTO, o sigui, no és una startup, no ens vam dedicar 100% de cop a Key and Cloud, no? Aquest any 2016 ja hem constituït la societat andorrana 100% i ja tenim un equip, només ens dediquem a això. Al final t'hi has de dedicar i has de tenir això al cap. Però és interessant la vostra història perquè d'alguna manera comenceu el projecte amb una empresa que ja està creada i està en funcionament, amb la qual el procés d'emprenedoria en si el comenceu amb una certa avantatge i creeu l'empresa després. Creus que això us ha beneficiat? És a dir, de fer-ho d'una altra manera, si haguéssim hagut de fer al revés, crear l'empresa, us hagués jugat en contra, això? Jo crec que potser haguéssim crescut més ràpid. Si haguéssim decidit... Però clar, també estàvem molt verds. És que el problema és que aquests 2 anys ens han servit per anar aprenent, anar testejant, construint realment la plataforma i que clar, quan vam sortir no teníem pràcticament res, ara ja fem moltes coses, fem albarans, tarifes, estocs, etc. Tot això ens ha ajudat a anar construint la plataforma. Ara ja tenim una plataforma acabada i la qüestió és anar creixent. És interessant la reflexió perquè parlàvem abans de que quan comences és complicat, sobretot als inicis, amb el tema d'emprenedoria, per comentar el Francesc, creació de l'empresa, muntar, són problemes afegits que moltes vegades no és evident, el tema de la seguretat social, de despeses que venen. El fet de poder, des d'una empresa ja creada a la frontera, crear un model de negoci diferent, testar-lo, provar-lo, sense tenir que incurrir en tot aquest procés de creació i quan el model ja està creat i funciona, llavors fer el següent pas, és una reflexió bastant interessant, perquè al final possiblement podria donar algunes portes obertes per altres vies. Sí, la veritat és que també el problema, o sigui, els avantatges és que no has d'invertir molts diners de cop amb això, vas fent pas a pas i vas creixent més a poc a poc, però al final t'hi has de dedicar. Nosaltres hem aconseguit una ronda de finançament a principis d'any de 200.000 euros que ens ha ajudat a fer això, a donar aquest pas, perquè les plataformes com nosaltres necessitem encara un temps per arribar al punt zero i encara tenim molt temps perquè invertim molt en màrqueting, eines, etc., investigar. I la ronda de finançament l'heu aconseguit aquí a Andorra? Sí, amb un inversor privat. La veritat és que ens ha costat moltíssim, perquè els bancs la veritat és que tampoc estan per invertir. Jo crec que també hi ha un desconeixement del tipus de negoci important. De fet, quan vaig conèixer l'Oriol i la dona, em va estranyar perquè no coneixia que hi haguessin inclús abogats especialistes en aquest sector a Andorra, perquè nosaltres estàvem treballant en un despatx de Barcelona, de fet, i per fer el business plan. De fet, inclús hi ha coses molt curioses com la valoració de la startup. Quan val una startup? Si tu al final has d'anar amb un CFO que te la valori. Si tu vas amb un economista que no conega aquest món, te la valorarà, no estàs facturant, no val res, potser 100.000 euros. Nosaltres hem valorat amb 800.000, dius, hòstia. I depèn de qui li expliquis no s'ho creu, dius, com vol 800.000 si esteu facturant això, no? No pot ser. Perquè valorar una idea hi ha molts intangibles que no estan als plans. Es valora d'una altra manera. Tot això al final has d'anar a apoyar-te amb algun especialista d'aquest món, un CFO que es dediqui a fer business plan per startups, que aquí a Andorra jo no conec, no sé si vosaltres coneixeu, però al final has d'anar a buscar-lo a fora, a Barcelona, a Madrid, i València també hi ha un pol molt important de startups, o sigui, al final has d'anar a fora. Aquí tenim una nova idea per muntar una empresa, una emprenedoria nova. Sempre bé. Moltíssimes gràcies, Hugo.
El següent convidat és el Rupert Fornell. El Rupert Fornell, juntament amb el Marc Camp i el Santi Macià, creen l'any 2014 MyBeWeek. MyBeWeek és una aplicació que permet crear els teus plans d'entrenament per fer esport o buscar l'assessorament i la planificació d'un professional. Benvingut, Rupert, i moltíssimes gràcies per assistir a aquest debat. Hola? Sí. Hola. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Gràcies, Jordi, gràcies a la Cambra de Comerç i a la UCA per invitar-nos. Jo sóc un representant d'un equip i jo crec que és molt important, perquè si algú té MyBeWeek a darrere és un equip, i l'equip és fonamental per tirar qualsevol projecte endavant. Jo també em vaig formar a l'IE, a l'Institut d'Empresa, i allà un dels gurus ens va dir: per emprendre només necessiteu dues coses, una cosa és passió i l'altre és un equip. Si teniu les dues coses, la resta arribarà sol. Llavors nosaltres diem, el nostre equip som el Marc, el Santi i jo, i la nostra passió és MyBeWeek, no? Llavors els emprenedors sempre tenim recursos, llavors sempre que tens posat d'explicar-te en públic, crec que s'ha de fer màrqueting, publicitat, llavors descarregueu tots la meva aplicació, si us plau. És molt important. No, bueno, això a part de bromes a part, no? Sí que MyBeWeek el que fa, que és molt diferenciador, és que qualsevol professional del món pot pujar el seu coneixement i qualsevol usuari del món pot descarregar aquest coneixement. I aquest coneixement és el de la salut. I aquí nosaltres on estem creixent i on veiem l'oportunitat. I aquest model està copiat d'Airbnb, de BlaBlaCar, d'altres sectors que estan funcionant i estan triomfant. I, per exemple, Airbnb, que molts coneixereu, és l'hotel més gran del món, no té cap habitació. Uber és la companyia de taxis més gran del món i no té taxis. I nosaltres volem ser el referent de la salut i no tindre metges, no? Però això una mica és el concepte al que aspirem i bé, doncs això és el que fa bàsicament MyBeWeek. Com sorgeix la idea? Com neix? Bueno, doncs la idea de fet va néixer aquí, a la UDA. Nosaltres ens vam apuntar al curs de la Cambra de Comerç d'Emprenedoria, érem 3, cadascuna amb el seu projecte, i ens vam conèixer allà. El primer dia vam fer un cafè, el Marc volia fer una xarxa social d'escalada, jo la volia fer a la salut i el Santi volia fer una empresa d'aplicacions. Llavors jo vaig dir, home, el Marc vol fer alguna cosa semblant, el Santi necessitem sempre un informàtic, que és bàsic, i llavors anem a parlar i a veure amb què ens en podem sortir. I justament el que ens valoren és aquesta polivalència, no? Molts inversors o gent amb la que parlem, per exemple, el Didac ens ho deia, diu, jo no inverteixo en projectes, inverteixo en equips, diu, i el vostre m'agrada molt justament perquè sou perfils molt diferents, que si fossin 3 informàtics, 3 persones d'ADE o 3 inefos, com jo, clar, doncs és més difícil tirar coses endavant. No, comentaves abans d'un equip, has de buscar un equip que complementi, si no al final dupliques. No tots podem ser davanters, algú ha de jugar a defensa. Recordar una mica, tornant al títol del debat, l'aventura en Vendre Andorra, els inicis, quan comenceu, us senteu després d'aquest cafè, xerreu, veieu que hi ha química, que hi ha bona sintonia entre els 3, comenceu a treballar, la idea va agafant forma i arriba un moment de, vinga, va, tirem endavant. El primer que fem és ens passem un any formant-nos, perquè es tenia que aprendre a programar amb Android, i el primer que vam aprendre va ser tot un any, ens vam dedicar a aprendre a programar amb Nokia, a veure quines eren les tendències, baixant al Mobile World Congress, a veure quines eren les tendències de programació i d'escalabilitat, perquè si el que tenim clar és que una startup i més tecnològica ha de ser molt escalable, o sigui, Sherpa pot ser aquí o a qualsevol lloc del món, i ha de ser així, i ell també, no? Diu, jo tinc clients ja a 9 països, i ha de ser molt escalable. Llavors, el primer que fas és quines seran les tendències a nivell de tecnologia, i vam fer això, doncs veure i començar a treballar. Llavors el primer que fas és treure una beta, que se'n diu, és un producte que la gent pugui tocar, i això va sortir al novembre passat. Al desembre vam llançar la definitiva, que és la que està actualment als dispositius, a la Google Play i Apple Store, i està descarregant i està funcionant en aquest aspecte. I l'altra cosa planteja molt important és el model de negoci, o sigui, com faràs calés. Està molt bé, per exemple, no, si tens moltes descàrregues faràs diners que Google et pagarà. No, Google no et pagarà res perquè tinguis moltes descàrregues. El que passa que hi ha molts negocis, un és el B2B, que és venem els nostres serveis, com fa aquest senyor, a autònoms que necessiten comptabilitat, doncs jo, entrenadors o fisioterapeutes que necessiten serveis informàtics per fer arribar els seus coneixements. Això és un model. I l'altre model, que també
Aquí és on tenim molta dificultat, perquè és un problema tecnològic, que els bancs no tenen la tecnologia. Nosaltres fem com l'Apple Store. Tu a l'Apple Store et pots baixar una aplicació que és gratuïta o és pagant. Doncs tu et pots baixar un entrenament que és gratuït o és pagant. Qui fa aquest entrenament? Qualsevol entrenador del món. Qualsevol informàtic pot crear una aplicació i pujar-la a l'Apple Store o a la Google Play. Quin és el tema? Que la transacció aquesta econòmica, els bancs et diuen que no tenen la tecnologia i que ells no tenen el coneixement per fer-ho. I Apple i Google, que sí que tenen el coneixement i ho tenen fet, et diuen que ells això no t'ho donen, que és el seu negoci. Llavors, això és una mica el tema del B2C, que ja hi arribarem a poc a poc perquè tenim idees i hi arribarem. El que sí que estem facturant és el tema del B2B, que aquest sí que està funcionant. Molt bé. I fent una mica el símil amb l'esport, no? Recordant l'arrencada, els inicis, tot com va ser, tu recordes més com una carrera plana en baixada o com un ultra trail subida cuesta arriba? No, si nosaltres encara estem començant. Tot just això, ara estem començant l'escalfament. I heu guanyat algun premi? Sí, els premis va ser molt senzill. Nosaltres no ens anem a presentar premis, passa que algú ens va dir si busqueu inversors de cara a un futur, si guanyeu premis tindreu credibilitat. I llavors ens hem començat a presentar premis per guanyar credibilitat, no perquè els premis et donin res especial. Llavors, et vas presentant aquí, alguns guanyes, els altres perds, l'últim que va ser l'App Circus a Madrid, vam guanyar l'e-show a Barcelona. Llavors, clar, això t'obre portes, et permet conèixer gent, però el que sí és segur és que això és una carrera a llarga distància, molt dura, i treballant molt, moltes hores, tot el dia, tota hora, i llarga, molt llarga, que ningú es pensi que això és a curt plaç. I si mireu les gràfiques de creixement de qualsevol aplicació, LinkedIn, Snapchat, Facebook, qualsevol d'aquestes, tenen una curva molt plana durant 5 anys i a partir dels 5 anys comencen a créixer. I després diuen, ha sigut sort. Tens uns collons sort. Ja, última pregunta ja per acabar i entraríem una mica al debat. Amb clau Andorra, recordant una miqueta l'arrencada del motor, quin record tens? Quin és la situació que t'hi vas trobar o que et va impactar més, la problemàtica o l'avantatge que vas trobar que més recordes? A nivell de dificultats, la dificultat més gran és el cobrament. O sigui, cobrar per internet a Andorra et diuen sí, el TPU virtual. No, el TPU virtual no és una solució. Perquè, clar, jo vaig al banc i li dic, mira, jo agafo el meu iPhone, poso el dit i he pagat. Jo vull això. Hòstia, no, això no. Vale. Veus com tenim un problema? Dic, per què? Perquè a mi això em treu les ventes. Saps? Llavors, clar, això és una gran dificultat a l'hora de cobrar i fer les transaccions. Llavors, què has de fer? Has d'anar fora a buscar bancs més grans que tinguin aquesta tecnologia. Els bancs són un tema. I després, el buscar finançament. Per exemple, la primera ronda de finançament es coneix com la Seed Invest, no? La inversió semilla. Evidentment, amics, família, algun col·lega que et vulgui deixar diners per començar, és una opció, però quan ja busques business angels, el que busques són smart money, no? O sigui, gent que a part de portar-te aquests 200.000 euros, que a més a més et pugui aportar coneixements o una experiència, o que ja sigui gent del sector perquè t'obri port. Això és molt important. Trobar aquest perfil de persones aquí a Andorra és difícil, és molt difícil. Nosaltres almenys a Fines és difícil. Clar, què t'interessaria tu, per exemple? Que un metge t'invertís en MyBiwic. Per què? Perquè et pot ajudar a desenvolupar, et pot aportar coneixement, la visió d'un metge, a part que et pugui aportar amb capital. Aquests perfils costa. Aquí a Andorra a nivell d'aquest finançament. I els bancs, quan vas a parlar amb ells, et diuen quins avals tens, no? I et deixa un crèdit. Dic, no, jo no busco un crèdit, busco un altre finançament que aquí els hi costa. O sigui, els hi costa entener-ho. I a fora, o perquè tenen més experiència o porten més anys, han vist més coses i són més proactius, diguem-ho així. Molt bé, moltíssimes gràcies, Rupert. Ara per entrar a la segona part del debat, farem una miqueta... Jo he recollit una sèrie de coses a mejorar, per dir-ho manera, i m'agradaria que poguéssim ara una miqueta des del punt de vista de l'emprenedor, i ara que aprofitant que tenim un públic aquí davant, quines solucions aportaríeu vosaltres des del punt de vista com un emprenedor a la diferent problemàtica que hem anat veient aquí, tema de legislació, ecosistema, hem parlat molt del tema talent, tema bancari, administratiu, etc. Llavors, si us sembla, ho farem per blocs, farem una mica del tema legislatiu, el tema del finançament, que és un tema que es preocupa bastant, el tema del talent,
que crec que és un dels hàndicaps més importants que tenim avui aquí en dia, sobretot la captació de talent, i després anirem ja cap al tema de l'operativa bancària i altres temes que poguessin sortir. Comencem pel tema legislatiu. Què milloraríeu? És a dir, des del punt de vista d'un emprenedor, vista la vostra experiència, quines millores es podrien fer? Una miqueta. Qui comença? Vinga, Robert. Bueno, a nivell legislatiu, una opció que tenim molt fàcil és comparar què es fa fora. I quan dic a fora no em refereixo a comparar només amb Espanya i França, que no són models a seguir. Què fa UK, què fa Nova Zelanda, què fa Austràlia, què fan les Illes Caiman? O sigui, què fan els altres països? Perquè avui amb la tecnologia les barreres són molt curtes. Ahir li deia a Alfons, en 10 hores estic a qualsevol punt del planeta. Agafo, si m'haig de presentar les illes, tot la monto i després continuo treballant des de casa meva. El que s'hauria de fer des del meu punt de vista és realment ajudar els emprenedors, perquè aquí a Andorra el primer que et diuen és paga. O sigui, et diuen, paga la seguretat social, paga l'impost de societats, paga per constituir-te, paga l'abogat, paga, i abans de començar ja t'has gastat 12.000 euros. I a més tens uns costos fixes de seguretat social cada mes. Això ja d'entrada. A més de que haig d'agafar un local i no sé quantes històries més. O sigui que ja només obrir a mi funcionar ja em costa 800 euros al mes, més els que m'hagi gastat amb tota la història de la Constitució, més el temps. Clar, tot això ni és àgil ni és pràctic. Llavors, tot això tirem-ho fora. Què va constituir una empresa a Andorra? 1 euro. Per on ho fem? Per internet. Amb quant temps puc operar? 24 hores. Clar, tot això facilitaria moltíssim la feina. Ara, posem condicions. Escolta, si tu fas més de 100.000 euros de facturació el primer any, doncs mira, dels beneficis et tocarà pagar el 10% o el que sigui. Veure uns escalats coherents per ajudar, perquè al final jo tots els beneficis o tot el que puc guanyar els primers anys és per reintegrar-los dins l'empresa. Doncs quan l'empresa ja sigui gran, quan el nen ja camini, llavors apreta el nen, però no quan és un bebè, no quan està començant. Jo crec que amb aquest aspecte a nivell legislatiu, si es pogués fer una llei d'emprenedoria que realment ajudés i posés a cost zero, o pràcticament zero, quan dic zero vull dir significatiu, tot el tema aquest, doncs jo crec que ajudaria bastant a que moltes empreses s'animessin a vindre aquí a Andorra. Bueno, jo crec que, clar, el meu cas és una mica diferent perquè nosaltres vam constituir la societat dintre d'una altra que ja existia, però sí que és cert que trobes una mica a faltar, ja has de fer una inversió molt important per constituir l'empresa. Tens aquests crèdits en ISA que tenen les empreses espanyoles, això ja parlant una mica de finançament barrejat, no? Els en ISA van molt bé i ajuden a fer aquesta primera empenta que aquí a Andorra no ho tenim, això, no ho tenim, jo crec que no tenim, bueno, els crèdits tous em sembla, no? Però no sé com està això, no? Jo crec que aquesta ajuda. Llavors, Andorra a nivell legislatiu està molt bé per les empreses que ja facturen molt i que es vinguin a constituir aquí, però no afavoreix a la constitució d'empresa, que la gent s'animi, no? Perquè el que surt de zero, no? A lo que s'ha de pagar dels autònoms, a la CAS, bueno, tot això, el tema del local, que has de tenir, bueno, el que comentava també l'Alfons, no? Que puguis muntar-te en un cowork, evidentment això no es pot fer, jo crec que tot això és millorable. I evidentment el tema del temps de constituir l'empresa. Nosaltres em sembla que vam començar al desembre i encara tenim algun lío del compte bancari dintre de Client Cloud, que hauria de ser una cosa molt més àgil, que els bancs i l'administració que anés molt més ràpid. Molt bé, gràcies. Francesc. Jo estic d'acord amb ells dos, amb tot pràcticament, perquè falta molta fluïdesa i facilitats a l'hora d'obrir empreses, a l'hora de tirar endavant projectes, a l'hora de començar l'activitat comercial. No pot ser que necessitis passar tots els tràmits que s'allarguen moltíssim per començar la teva activitat. I de fet, el que deia abans també, és a dir, hi ha una febre reglamentadora aquí a Andorra que fa que tots estem lligats per tot arreu i que tots haguem d'actuar d'una manera molt concreta, i això no ajuda a res. És a dir, les empreses, de fet, un dels punts forts de les empreses és diferenciar-se de les altres, i al final tots estem obligats a estar dins d'un mateix marc, però un marc que no és gens ampli, és molt estret. I llavors crec que això s'ha de tenir molt en compte, i després, com diu el Rupert, s'ha de mirar cap enfora. S'ha de veure que les empreses andorranes ja no són empreses que
sol vagin a actuar en un àmbit local, sinó que anem a competir amb empreses de tot el món al final, és a dir, volem poder ser competitius i poder actuar en un àmbit global. Llavors el fet de veure com UK o com Estats Units faciliten tots aquests tràmits i veure lo lents que som aquí nosaltres, jo crec que ens fa perdre moltíssima competitivitat respecte a aquestes empreses. Molt bé, moltes gràcies. Alfons. Bueno, jo posaré l'exemple d'un amic andorrà que ha anat a Canadà i està emprenent a Canadà i va voler crear una petita botiga d'antiguitats. Va anar a una granja on definien diferents locals, en va triar un i va posar els seus estris i se'n va anar a veure l'administració pública canadenca i els va dir: escolta, vull obrir un negoci. I la resposta va ser molt senzilla: tu factura i ja vindrem. És una manera ràpida i fàcil. Aquí a Andorra tindríem que tindre una legislació moderna i potser anar encara més enllà d'aquestes coses que sigui simplificada. El que no podem fer és estar mirant el pressupost, la llei del pressupost cada any per saber què ens afectarà o què ens deixarà d'afectar, que si ens augmenten un 2% de la cas, que si tens que pagar no sé què, que si tens que pagar no sé quantos. Jo estic d'acord amb el que deia el Rupert, potser incrementaré la xifra. Jo amb els meus socis hem avaluat si avui en dia volem emprendre un projecte i revertir-nos un sou que sigui el sou mínim a la persona que es posi al davant d'això. Sobre 2 anys necessitem un capital de mínim 60.000 euros. Déu-n'hi-do. Per arrencar. Per què? Perquè avui en dia cada mes tens 1.000 euros que se'n van a les administracions públiques, al lloguer, a les comissions bancàries, a diferents coses, i aquests 1.000 primers euros, els facturis i no els facturis, els has de pagar. I si tu vols guanyar la vida, ja poses el sou mínim, dius, seré implicat en la meva empresa i creuré i seré d'allò, doncs tens això. I quan parlo de les administracions, empreses públiques, parapúbliques, és tot molt complex i s'ha de simplificar. No pot ser que s'ha de simplificar, s'ha de posar qualitat. Avui en dia, i aprofitant que tenim el Jordi Nadal per aquí, ho sento per ell, perquè me l'aprecio molt. Però estem en família. Però el que no... Internet, per exemple, s'ha tornat més important que el telèfon, i tots ho sabem. El que no pot ser és que les empreses tinguin un tall d'internet i que et diguin, no, això 24 hores, 48 hores per solventar el problema. No, ha de ser ja, ha de ser una garantia. I no ens podem jugar a certs negocis amb un sol proveïdor d'internet. Potser tenim que obrir el mercat amb més proveïdors. No ens podem jugar als negocis amb un sol proveïdor elèctric. Potser tenim que obrir el mercat amb més proveïdors elèctrics. Perquè avui en dia, per què no hi ha grans data centers a Andorra quan tenim un país amb unes condicions meravelloses per poder tindre data centers aquí que serien eficients amb energia, eficients en una sèrie de temes? Doncs perquè tenim un proveïdor de telecomunicacions, tenim un proveïdor d'electricitat. Molt bé. El segon bloc que voldríem fer, i així jo us deixo una miqueta, ja que tens tu un micro per qui en vulguis començar, tema de finançament o talent. Per on tiraries? Pels dos. Pels dos. Pels dos, perquè la gent que pugui finançar aquí en el país ha de creure en el talent nacional. I aquest ha de ser la primera cosa. Jo crec que el talent nacional hi ha sigut sempre i encara hi és, perquè durant molts anys, parlem, mira, fa 50 anys o 60 anys, la senyora Júlia va crear una petita botiga i avui és una de les empreses més grans d'Andorra i que s'està internacionalitzant. Podem mirar exemples, avui no tenim el Guillem Viladomat, però la seva família, 3/4 del mateix. Eren negocis que fa 50 anys eren molt petits. I avui són els grans negocis d'Andorra. Aquest talent hi ha sigut sempre i l'hem de potenciar i l'hem de finançar. No podem ser que els emprenedors els hi costi finançar, buscar aquests euros per arrencar. Quan parlo de 60.000 euros, 60.000 euros per una empresa de serveis tangibles. Si tens que vendre producte o necessites furgonetes o necessites motos o el que sigui per distribuir coses, els calés són molt més. Gràcies. Francesc, tema finançament. Com podríem
Idees. Jo crec, idees no en tinc poques, no en tinc moltes perquè no sóc expert en això, però al final jo crec que ho hauríem de centrar, no ho hauríem de centrar tot a nivell d'ajudes vistes com a subvencions. Jo crec que, lligat una miqueta també amb el que deia el Rupert en el punt anterior de la legislació, crec que s'ha d'ajudar a minimitzar una miqueta més la despesa administrativa a les empreses noves, al final, ja sigui a nivell de cotitzacions, a nivell d'impost de societats o qualsevol altra despesa administrativa. Jo crec que no tot s'ha de veure com un préstec a l'emprenedor o com una ajuda pública, sinó que s'ha de lluitar perquè hi hagin les facilitats i perquè no hi hagin aquestes monstruositats d'inversions per fer petites empreses, perquè al final això és que amenaça que molts projectes acabin amb res i tot i que siguin bones idees. Bueno, jo també volia parlar del talent, el que comentaves. Nosaltres, en el nostre cas, el nostre CTO, el responsable tècnic, treballa des de Lisboa. Nosaltres aquí a Andorra no hem aconseguit trobar... Ens costa molt trobar tècnics. O sigui, nosaltres amb l'empresa STO mateix estem buscant activament i no en trobem. No? De fet, l'hem parlat amb el Florenci, avui estàvem parlant, i diu que de la universitat estan sortint igual surten aquest any 3 i possiblement ja estan col·locats. Llavors això és molt important perquè si els has d'anar a buscar a Barcelona has de pagar molt, la gent no canvia, i Barcelona també té els seus atractius, o sigui, és que Andorra està molt bé per viure, però al final si te n'has d'anar a pagar 4.000 euros també els costos pugen molt més. O sigui, el mercat no es troba. Llavors en el nostre cas treballem per Skype i avui dia tampoc no és un problema, però vull dir que no el tenim aquí. I el tema del finançament és el que hem comentat abans, és molt complicat, no sé quines idees hi pot haver, però sí que crec que amb esdeveniments com aquest ens anem coneixent i al final això també és positiu, no? Perquè... Bueno, jo sobre les persones diré que són i vital tindre bons informàtics. Al segle XXI era el que sabia llegir i escriure, l'analfabet del segle passat que sabia llegir i escriure. El d'aquest segle és el que no sap programar. Llavors, si tots obriu una empresa, el primer que pensareu, vull fer-me una web i probablement si puc una aplicació, ho haig de contractar. Si vosaltres sabeu-ho fer, doncs això que us estalvieu. No? Llavors, és molt important que els recursos humans siguin bons i tinguin talent i els deixeu treballar. Llavors, jo crec que això, moltes vegades aquí a Andorra tenim les persones per dir-los el que han de fer. No, deixem que potencin, deixem que treballin. I el tema finançament, bueno, hi ha moltes opcions, suposo que el tema del finançament com Quickstarter són opcions, el crowdfunding és una opció, Amics és una altra opció, la banca és una altra opció, tot són opcions. El que has de trobar és que les persones que et posin al capital realment siguin persones que entenguin i creguin amb el teu projecte. I si des de Magnífic ens voleu ajudar, no cal que rasqueu la butxaca, només que estiguem, que és l'objectiu que ens hem marcat, a tots els gimnasos d'Andorra i el 80% dels fisios d'Andorra ens utilitzin, nosaltres amb això estem finançats. Llavors, si coneixeu fisios, si coneixeu gimnasos, apreteu i que ens utilitzin. Llavors, amb això ja ens estareu ajudant ja la hòstia. ¿Cómo os habéis sentido vosotros a nivel de apoyo en el sentido de las financiaciones dentro de los propios proyectos? Incomprendidos. O sea, no te entienden. Cuando yo le digo, mira, es que yo tengo un marketplace, que tal, como la Apple Store, pero no sé quién es mi proveedor, tampoco sé quién es mi cliente. Puede ser un tío que esté en la China, que le venda a un tío que está en Argentina y yo estoy en Andorra, estoy en medio, estoy cobrando. Y dice, bueno, pero ¿y todo esto? Sí, todo esto se hace y tiene que ser muy fácil y ágil. Y tú me pides que el que tiene que pagar 2 euros, tiene que pasarse a una página web, tiene que poner un PIN, luego tiene que buscar una tarjeta, un dígito, para cobrar 2 euros. No. Complicado. No te entienden, No te entienden. O sea, cuesta mucho. ¿Sabes? Sí que creen, porque creen en ti, ven el equipo, ven la ilusión, pero al momento de hacer estas cosas es más difícil. Bueno, si te refieres al sistema de cobro también de la plataforma, nosotros estamos utilizando Braintree, que es una plataforma tipo Stripe, que es de PayPal,
y no hemos tenido ningún problema para certificar una cuenta andorrana, o sea, cada vez que hay una cuota al día siguiente ya está ingresada en el banco y bueno, lo que ves es transferencia internacional y ningún problema, o sea que por esa parte no nos podemos quejar. Ahora, si fuera PayPal ya sabemos que en estos momentos no se puede. Bueno, a nivel de TPV realmente lo que dices es un problema. Es un problema porque, por ejemplo, nosotros que en nuestro primer e-commerce que trabajamos en mercados como el ruso o en Estados Unidos, teníamos el problema de integrar el TPV dentro de la plataforma. Es decir, no había manera de que el cliente, una vez pagara, no se redirigiera a un TPV del Banco Sabadell de Andorra, por ejemplo, en ese caso. Y claro, esto lo ve un ruso o lo ve un americano y se va. No pone la tarjeta ahí porque no está en el mismo... Es decir, tienes una pérdida ahí de clientes muy, muy, muy fuerte. Y entonces, eso lo tuvimos que hacer con una empresa de fuera que nos daba un cierto protocolo que nos permitía integrar ese TPV y esto, pues mira, fue un infierno, más comisión aún de la que te pedían aquí porque también te pedían comisión. Entonces, pues ya te imaginas, fatal. Y a nivel de proyectos digitales, aquí en Andorra falta mucho para aprender. Creo que aún estamos estancados en el pasado, muy acostumbrados a abrir una tienda y esperar el turista que llegue, y cuando el turista se va, ¿qué hacemos? Porque esperar que vuelva o que venga otro, ¿no? Pero al final, a nivel digital, la verdad es que hay muchas posibilidades, muchas, pero la verdad que yo espero que a medida que pase el tiempo vayamos aceptando más estos proyectos y le veamos todo el potencial que tienen porque es mucho, y también para el comercio andorrano. A nivel financiación, yo te voy a decir que nosotros hemos usado un Business Angel, que es socio de la empresa, entonces porque creo que, y lo siento por mis amigos banqueros, no tenemos banqueros aquí, tenemos guardioles, que diuen en català. I les guardioles no deixen els calés. Aquest dia és superinteressant. Un comentari del Rupert i la cara del Francesc quan ha començat a parlar de dificultat de registrar una empresa. Aquí en Andorra jo volia convertir activitat en una SL amb mi com a autònom. Vaig començar a agost i el 9 de gener ja tenia l'autònom fet. És quasi increïble. El 1989 vaig constituir un joint venture britànic-soviètic, vaig començar el 20 de novembre i el dia 1 de gener amb 15 empleats ja tenia. Okay? Llavors, una observació, hem parlat de cultures diferents, el Rupert va comentar això de l'Austràlia, etc. A Gran Bretanya, si vols registrar una empresa, són 45 minuts, 75 euros el primer any, i si no superes 68.000 llibres esterlines no declares res. El comentari de l'Alfonso, i quasi una tristesa, que si estàs amb americans parlant de negoci, als 5 minuts comencen a parlar de estem fent això, hem fet això, el projecte això. Els anglosaxons, els escandinaus el mateix. Els espanyols a 5 minuts parlen de després de registrar l'empresa hi ha multes de l'Ajuntament, hi ha els impostos d'això que volen fer inspecció. Culturalment, si estàs 5 minuts amb emprenedors andorrans, comencen a parlar del difícil, és tot el bàsic de registrar una empresa. L'absolut bàsic des del dia 1. I jo tinc la sensació que la gent que han superat el que han superat i fent l'èxit que han fet tenen una persistència increïble. M'agradaria demanar al Francesc, amb el teu permís, si tu podies, amb la teva experiència, perquè vas superar totes les idees de registrar en altres països i vas decidir registrar en Andorra, el per què, realment el per què finalment Andorra? Totalment. És a dir, majoritàriament socis andorrans i volíem aconseguir-ho. Era quasi un repte personal no poder fer Andorra. Però, és a dir, l'objectiu era aconseguir-ho i la veritat és que, mira, va costar moltíssim i realment no sé si va valdre la pena, ja t'ho diré d'aquí un temps, però ostres,
romanticisme quasi, i amor al meu país, perquè si no, no ho hagués fet mai. Mira, ja ho veus amb el cas d'aquest matí de la Virginie, és que és absurd, i al final dius, ostres, sí, avantatges fiscals, no et serveixen per res, no et serveixen per res si tot l'altre són traves. I mira, i al final nosaltres, perquè el producte no el fèiem a Andorra i no l'havíem de passar mai per Andorra, perquè si no, si has de passar el producte per la duana andorrana, se t'acaba. A nivell de retail no pots treballar. Llavors sí que va ser una miqueta, com diu l'Alfons, de romanticisme pur i dur, perquè si no... Sembla que hi ha una pregunta per allà. Et contestaré en català perquè els nostres responsables polítics ens entenguin bé. Muchas gracias. Jo crec una cosa que és molt important, que la base, el problema és, si avui no tenim emprenedors que creen empreses, que perduren en el temps, el problema és la continuïtat d'Andorra com a país. I m'explicaré. Un territori que perd les seves empreses, i posem una comuna, un ajuntament, un comú, que perdés tot el seu teixit econòmic, tindria que augmentar els impostos als seus ciutadans per continuar a viure i continuar donant un nivell de serveis. Perquè les empreses i l'activitat econòmica és el que entra de manera més important a les arques d'una administració pública. Si Andorra d'aquí 50 anys no té teixit empresarial, i per tindre grans empreses d'aquí 50 anys s'han de crear avui, Andorra no existirà com a país. I el que no podem tindre és tindre, i ara agafaré una metàfora que utilitzava un excap de govern, un ascensor social de l'emprenedoria que estigui averiat. Ha d'estar en bon funcionament i han de poder pujar les petites empreses cap a dalt. Yo creo que tarde o temprano va a llegar ese momento de llegar al realismo, pero porque si no llega porque lo deciden ellos mismos, va a ser forzado. De hecho, yo creo que es lo que decía antes, hemos estado toda la vida pues esperando el turista que viniera aquí a comprar. Primero era el español, después el español y el francés. Hace ahora un tiempo teníamos el ruso, ahora no está el ruso. Ahora rezamos para que llegue el chino. Pero bueno, al final, es decir, no podemos estar así y va a haber un punto que, de hecho, ni el comercio históricamente que siempre ha habido aquí en Andorra va a tener que cambiar. Y entonces en ese punto yo creo que van a ver que hace falta innovar el tejido empresarial, hace falta hacer otro tipo de proyectos que le den a Andorra pues ese potencial de crecimiento y que no nos quedemos de aquí 50 años que no sabemos lo que hemos hecho y que estamos en una situación que nadie hemos querido. Entonces no es fácil, pero creo que va a tener que llegar más pronto que tarde, porque si no es de manera orgánica, por decirlo de alguna manera, va a llegar de manera forzada, porque es eso, porque ahora estamos esperando que llegue el turista chino, y si no llega el turista chino, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué van a hacer los comercios aquí? Y ostras, creo que queda poco, y espero, y lo creo, y después una cosa que me he olvidado de responderte antes. Me paso la mitad de semana en Barcelona también. Esto es otra. Hay que en Andorra, ostras, al final puedes hacer muchas cosas, pero realmente, como decía él, que tiene el CTO en Lisboa, tienes que ayudarte con las ciudades vecinas, que por suerte se mueve mucho y ostras, con colaboraciones puedes llegar a buen punto. Creo que con el tamaño que tenemos un país pequeño, tendríamos que ser más ágiles. O sea, tenemos la posibilidad, como me pasa a mí en mi caso, que somos un equipo pequeño, yo estoy compitiendo con Sage, yo tengo la capacidad de hacer un cambio muy rápido. Yo creo que Andorra se tendría que ser más ágil, los políticos tendrían que ir más rápido, y yo lo veo fácil porque yo soy así. O sea, si tengo que hacer un cambio, y en mi plataforma en un mes puedo hacer multitud de cambios. Entonces Andorra tendría que ser como una startup, yo creo, al final, ¿no? Y ser ágil y hacer cambios y creer más en nosotros mismos, porque nos ha pasado de que por ser una empresa andorrana muchas veces las instituciones no te hacen caso y hacen más caso a los que vienen de fuera, ¿no? Yo tengo igual más facilidad para acceder a las instituciones españolas que casi aquí, ¿no? Porque creo que no confiamos en nosotros mismos y en la gente, creo, és mi opinió. Però jo sí que crec que el govern està fent coses amb aquest aspecte. Sí que té moltes coses a millorar. Una de les coses a millorar és
pors, no? Moltes vegades jo estic a la meva zona de confort, estic sentat a la meva cadira, guanyo els meus euros i sortir d'aquí pot ser que els hi costi, però tot i així jo crec que sí que hi ha la voluntat de que volen fer coses. Poso alguna cosa per la qual el govern crec que ha estat molt criticat i jo crec que erròniament criticat, i són el tema dels crèdits preferents, aquest que ha estat donant a empreses, no? Jo crec que això és molt important que ho facin, però que ho facin amb un criteri millor. Què passa? Ens hem dedicat a fer rondes de finançament sense realment ser inversors o sense saber-ne prou. Ara jo crec que hi ha hagut una experiència darrere que a tots, i dic a tots els endavants, ens ha costat diners, però jo estic convençut que a les pròximes hi haurà més sort i sortiran més coses. I jo crec que en aquest aspecte sí que s'estan fent coses. El que passa que hem de tindre paciència, ser pacient, i els resultats arribaran. I acabo amb una frase. La paciència és un arbre d'arrels molt amargues però de fruits molt dolços. Llavors hem de tindre paciència i continuar regant aquestes plantes que al final donen els seus fruits. Jo voldria agrair molt especialment als nostres convidats. Sé que en totes les aportacions que s'han fet en aquesta taula i tots els punts de vista que han expressat s'han fet des del romanticisme, des del carinyo per a aquest país i sempre amb un esperit d'intentar millorar i d'intentar fer créixer i de fer més gran aquest petit gran país. Moltíssimes gràcies a tots.